Gràcies, senyor president. Senyora Elisa Díez, mire, no val la pena entrar ahí de legalitat en il·legalitat. Van com estar vostès en un síndic, el senyor Rafael Blasco, i mirem on està. Si vol, continuem per ahí. No, mire, i li vaig dir una cosa. De la Conselleria de Governació, jo estic esperant que m'arribi la informació de l'empresa Avialca, el senyor Vicente Huerta. Coneix vostè? Vaig que és una conselleria molt opaca. És una conselleria que dona una informació que té un capítol 2 molt important i estem esperant que ens donin aquesta informació. La reclamarem i tornarem a guanyar en els jutjats el que el seu govern no ens dona, que és la informació. Aquest és el seu govern. 15 sentències perdudes en els tribunals, moltes d'elles en el Tribunal Constitucional, i vostès ahí impassibles davant la demanda. Això són fets. Després és opinable. Però quan nosaltres els advertim novament, i vostès poden continuar enganyant-se, que segon l'autoritat independent de responsabilitat fiscal, no sé si vostè coneix aquest organisme que naix de la reforma de la Constitució, de l'article 135, perquè no se desvien les administracions públiques del dèficit, nosaltres no som d'aquesta religió. Considerem que en moments difícils l'estímul públic és molt important per eixir de la crisi. Mire vostè als Estats Units. Però sí s'han aplicat unes altres receptes que nosaltres hem considerat que només provoquen que empobriment a la gent i que s'està fent pagar a les persones el que alguns xoriços i alguns que han estat designats en les entitats bancàries han provocat, l'economia financera i especulativa, la que vostès defensen. I no dubte que en les seues cases i en les seues famílies i en el seu entorn n'hi ha persones que han patit i estan patint aquestes polítiques que vostès defensen. És així. Però escolta el que diu l'autoritat esta que naix aquest organisme del senyor Montoro, la policia fiscal del senyor Montoro, referint-se a la Comunitat Valenciana. Vol que l'ullisca? Presenta pràcticamente certidumbre de incumplimiento de l'objetivo de l'estabilitat. I vostè sap que un pressupost ha d'estar equilibrat. Això ho sap. D'estar equilibrat, ingressos i despeses. Després passa que els pressupostos que el seu govern ha fet, sap quant deute públic van incorporar el 2014? 5.500 milions d'euros. Ho escolta bé? 5.500. Si en agost ja han acabat, ja s'han menjat l'objectiu de dèficit. Que jo no comparteixo aquestes polítiques, perquè jo considero que han d'estimular-se i ha d'haver més ingrés públic derivat de l'activitat econòmica, i l'estímul públic ha de funcionar. El que ha fet Obama. Però vostès continuen un altre que no s'enteren. I després venen a donar-nos lliçons. Donem-nos les factures, donem-nos el contracte d'aquestes empreses que els ho hem demanat. I si no ens ho donen, anirem on hem d'anar, a la justícia, que sempre els condena a vostès. Per tant, un poquet de rigor i de serietat. Un poquet de rigor i serietat. Mire, i no m'agradaria entrar ahí. Nosaltres som una nova forma de fer política cooperativa. I vostès, saps què passa? Que estan esperant que el president de la Generalitat el designin des de Madrid. I per això està agenollat, callat, sumiso, dependent de Madrid. I vostès darrere d'este senyor, el molt honorable president de la Generalitat, que està deixant-nos a l'altura del betum, que calla, que otorga, que consentís la humiliació d'un senyor que diu «voy a perdonar-li els interessos», però senyor Montoro, si són els nostres diners, si vostè està en la il·legalitat, si vostè no ha fet un nou model de finançació de les comunitats autònomes, i vostès li ho consentixen, obriguen els ulls, que tenen familiars i coneixen persones que ho estan passant molt mal, vostès ens porten a la misèria, a l'empobriment, a la submissió. I si el senyor Montoro contribueix, perquè vostès ja han vist que som el laboratori, els conillets d'Índies, de les seues polítiques, ja hem perdut, gràcies a vostès, les caixes d'estalvis. Gràcies al senyor Alberto Fabra, Televisió Valenciana. Què anem a vindre? Per a posar algun escarment a un altre, ens van intervindre? Anem a ser els primers en tindre un estatut d'autonomia del 2006 i anem a ser els primers en ser intervinguts de lliure? Article 19, Llitzcau. Mireu, el que diu aquesta normativa respecte a les comunitats incomplidores, i comunitats incomplidores, segons aquest informe, nosaltres som els number ones. I sap per què? Perquè el govern del Partit Popular no ens dona els diners que ens hauria de donar en pla d'igualtat a altres comunitats autònomes.
i vostès callen i ho consentixen. I això és la realitat. No me conte més històries. Van a fer alguna cosa per a plantar-se i deixar que porten el poble valencià al matadero? Nosaltres en el manso no anirem. Es plantarem i direm que aquests pressupostos, els seus, són il·legals. Gràcies, senyor Morera.